dos cabretes i set llops. Hi havia una vegada una mamà cabreta que vivia amb els seus set fills. Un dia la mamà va dir: "Filles meves, ara me'n vaig a comprar, així que no obriu la porta perquè hi ha un lloc que els menjarà." "Vale, mare, no obriu la porta!" Tot d'una que la vara va partir, va arribar al llop, que era per allà de vora, van sumar les cabretes i... El llop tot enfadat va anar al molí descostat a enfarinar-se el cos. Mentrestant, la petita de les germanes va dir: "Els llops ens van enganar i nosaltres tenim que anar amb ells. Nosaltres tenim xocolata per tot." Se varen empastissar de xocolata per tot el cos. I quan el llop va arribar... Aquesta vegada va anar a la granja del costat a menjar-se clares d'ou per fer-se la veu fina. I quan va tornar... Quan va entrar el llop, en lloc de trobar-se set cabretes, se va trobar set llops que els volien menjar. Tot menjarem. Quan va tornar la mare... "Ja basta! Ara ja saps que se sent quan algú es vol menjar. Espera que has après la lliçó i a vos els canveu el desarranyar. Se'n varen anar al riu a fer-se ben netes. I quan varen tornar, la mare havia preparat un pastís. Au, per berenar un pastís. Varen celebrar i...